Aquesta foto que esteu veient està feta un divendres a la nit, la nit de divendres a dissabte, en què vaig anar a fer un seguiment nocturn d'una de les patrulles del Sometent d'Alcarràs. El Sometent d'Alcarràs és un grup de... és un col·lectiu format per pagesos voluntaris que es dedica a fer rondes i vigilància de les seves explotacions per controlar una mica l'increment de robatoris que hi havia hagut. El col·lectiu aquest es munta des del 2012. El que és interessant del col·lectiu aquest és que el Sometent és una figura històrica catalana, ja que ve de l'època medieval, i que ha anat apareixent i reapareixent, apareixent i desapareixent al llarg del temps, i que ara la podem tornar a trobar. Una de les dificultats de fer aquestes imatges és que, clar, ells estan patrullant a les fosques, en unes zones on no hi ha llum, perquè són prats. Llavors has d'aprofitar els únics moments en què passa alguna cosa i pot ser alguna de llum. Aquí la foto que esteu veient, ells acabaven d'arribar amb un cotxe que encara tenia la llum encesa, per tant permet fer les siluetes, i com van sentir un soroll, un d'ells va treure una llanterna per il·luminar l'espai a veure si hi havia algú. No hi havia ningú, però jo vaig poder fer la foto.